Bona tarda, alumnes, pares, mares, familiars i mestres de l'escola. Una de les coses que sabem fer millor els més petits i que malauradament es va perdent a mesura que ens anem fent grans és jugar amb la imaginació. Imaginem per uns moments que els llibres que teniu tots vosaltres, alumnes i mestres d'infantil i de primària, a la vostra taula de la classe, us poguéssim parlar i que us expliquéssim què significa el Nadal, un Nadal en pau. Segurament, els llibres de català i castellà, amb tota la seva correcció, us dirien: una frase a temps pot canviar el món. Leer nos hace libres. El de matemàtiques, de manera molt racional, ens ensenyaria que quan multipliquem idees hi guanyem tots, que el món és millor quan la solidaritat tendeix a l'infinit, que en qualsevol problema l'important és trobar la solució. I el de ciències ens explicaria que les guerres no són admissibles per la biosfera, que la fissió nuclear ha de separar àtoms i no cultures, que els coets són per anar a la lluna. El llibre gruixut d'història segur que ens diria que no hi ha cap guerra que sigui bona, que de tota història se n'aprèn alguna cosa i que la nostra història, la que vindrà, l'escriureu tots vosaltres paraula per paraula. Després de no parar de córrer, el llibre d'educació física, ja una mica cansat, ens ensenyaria que per ser un guanyador cal saber abraçar el contrari, que fins i tot en els esports individuals has de saber fer equip, que es competeix només a la pista i que quan participes de la pau sempre guanyes tu. I l'últim és l'afinadíssim llibre de música. Com no, sense desafinar, ens diria que un crit té menys sons agradables que les rialles, que la pau sona tan bé que et reconforta per dins i que cantar, sobretot, porta alegria. No perdeu mai les ganes de ser millors. Imagineu sempre, encara que sigui per uns moments, que cada dia pot ser Nadal. L'Escola Pia us desitja a totes i a tots un bon Nadal, un Nadal ple de pau. Com veieu, aquest any va de llibres. Hem parlat dels llibres que teniu normalment a la classe, però els més petits segurament no tenen llibres de matemàtiques, no tenen llibres d'història, però sí que tenen uns llibres molt especials, que són els contes. I avui us explicarem un conte, i com no, el títol és El conte de Nadal. Per a aquest conte cal que tingueu tots plegats les orelles ben obertes i que estigueu ben atents, perquè aquesta història és ben certa. I comença així. Fa molts i molts anys, a Tàrrega, hi havia tota una colla de gent que esperava la festa del Nadal. Tothom estava molt enfeinat, amb molts preparatius. Uns posaven els llums de colors, altres guarnien els arbres, les mestresses de casa preparaven els àpats i els pares, acompanyats dels petits de la casa, sortien a buscar el tió tot cantant.
esperaven el Nadal. Mirant al cel, els nens i nenes cada nit contemplaven l'estrella brillant, una estrella que els havia de guiar cap a Betlem. Continuem a veure què passa amb el Nadal, que no acaba d'arribar. Diu: el Nadal no acaba d'arribar i tothom passejava pels carrers, acompanyats amb petits fanals, demanant que els Reis Mags portessin pau i joia a tot el món. Mentre esperaven que arribés el Nadal, va fer molt fred i va nevar moltíssim. Van agafar els picarols
van fer un gran ninot de neu i sobretot van començar a cantar. Continuem esperant el Nadal. I vinc a esperar. Però el Nadal no acabava d'arribar. Encara que fes fred, molt fred no arribava. I vam pensar que hi ha un animal que potser no passa fred perquè té la pell molt gruixuda. I van decidir demanar-ne un al rei. Sabeu quin animal era? Un hipopòtam. Tots i totes reien imaginant-se l'hipopòtam en un pessebre. No heu vist mai cap d'hipopòtam en un pessebre? Aquest hipopòtam és que està en surrealista. Aquest hipopòtam menjava molsa i sobretot es posava ben a prop del caganer. Caroline, ja tens preparada la llista de Nadal? Com que no? Si vols, jo et donaré alguna idea. No et preocupis. Podries demanar unes samarretes, uns mitjons, unes llibretes, uns colors i, per què no, unes calcetes.
Un hipopòtam era una mica difícil d'aconseguir i van pensar en una cosa més senzilla. Van pensar que vestits de papallona podríem somiar en un món millor, ple d'il·lusió, màgia i esperança. Quin món més meravellós que seria! I al Nadal, tots els hipopòtams, els papallones, el
tió, el caganet. Tampoc arribava. I què podríem fer més perquè arribés al Nadal? Pensant, els alumnes de quart van dir: crec que és necessari demanar a la gent decorar les cases amb arbres ben guarnits. Potser així el Nadal es decidirà venir. Els nens es van posar a llegir un bonic i dolç relat, conegut com el Petit Príncep. Recordeu, sempre que us acompanyi un bon llibre o un bon conte. Es van adonar que el més important és invisible als ulls i van valorar que el que realment importa és la família, els amics, la vostra escola, els veïns, la gent de la vostra ciutat.
preparats pel que ve ara? Després de molts esforços, van arribar uns savis. Eren els més grans del poble. Ells van ser els encarregats d'ensenyar a valorar les coses que realment tenen valor i cal cuidar, tot esperant el Nadal. Think about the generations and if they want to make it a better place for our children and our children's children so that they know it's a better world for them. And think if they can make it a better place. There's nothing
place in your heart, and I know that it is love. This place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. This place, and there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space.
Ja s'acaba. Amb tants cants, per fi va arribar el Nadal. I tota la gent se'n va alegrar. Era com si tot el món es reciclés, les persones anant als carrers. Tot començava a ser nou, com quan neix una criatura, com quan va néixer Jesús. Ja fa molts anys. Quina festassa! I ve d'aquí un gat, ve d'aquí un gos, i aquest conte ja s'ha acabat. Un fort aplaudiment per tots els alumnes de l'escola. Precisament abans d'acabar volia agrair als tècnics del teatre que ara m'acaben de boquetejar al final. Vull agrair la feina que fan el Joan Mar i el Gerard perquè cada any ens ho posen cada vegada més fàcil. Un fort aplaudiment. Coses organitzatives i de funcionament. Ara, com sempre, els pares us espereu fora, anireu sortint de P3, P4, P5, etc. Aneu agafant els vostres fills. I també us he de recordar que els alumnes de quart d'ESO, per fer uns calés de cara al viatge de fi de curs que fan a Londres, ara a la sortida de l'Ateneu, us vendran coca i begudes pels que vulgueu. Bon Nadal i que tingueu unes bones festes.